Municipal d'Ocupació de Lleida. L'Institut Municipal d'Ocupació Salvador Seguí, l'IMO, és un organisme autònom de l'Ajuntament de Lleida que té com a missió millorar l'ocupabilitat de les persones. Llavors, tots els programes i totes les accions que es fan a l'IMO són encaminades a facilitar que les persones puguin trobar una feina. Hi ha programes que ho fan posant èmfasi en diferents àmbits. N'hi ha programes que potencien la qualificació, hi ha programes que posen l'èmfasi en l'oferta laboral o en el procés d'orientació de les persones. Dins d'aquests programes també s'hi preveu el fet que les persones usuàries puguin millorar les seves competències per accedir a l'ocupació. Un dels programes que gestiona l'IMO és treballar als barris. Curs de català. Des del projecte Treballar als barris fem suport a les persones dels barris de Mariola, Centre Històric i Noguerola en el seu procés de recerca de feina. Truquem per ofertes, però a part d'això també fem accions d'orientació laboral i oferim cursos d'ofici. Per a altres persones que tenen unes necessitats més bàsiques, oferim cursos com llengua catalana. Llengua. Amb les classes de català podem donar l'oportunitat d'aprendre a llegir i a escriure a aquells que no han tingut l'oportunitat al seu país i també d'aprendre la llengua catalana. A més, també volem que sigui un recurs que els ajudi a derivar altres cursos de formació i poder millorar les seves possibilitats de recerca de feina i també que sigui un recurs on puguin fer xarxa social entre ells, moure's, sortir de casa i conèixer recursos de la ciutat. Smartphone. I la paraula és libèl·lula. Ho posem aquí, libèl·lula. Heu de buscar una lletra. Activitats. Des de l'estudi 131 de disseny gràfic, aquest any estem com a tipògrafs residents al Centre d'Art La Panera i entre les tasques que estem desenvolupant durant aquesta residència hi ha uns tallers que estan destinats a treballar la lectoescriptura a través del Pla de Barris de l'Institut Municipal d'Ocupació de Lleida. Aquests tallers s'han realitzat amb dues sessions diferents, la primera de les quals vam analitzar i vam descobrir l'estructura de les lletres per reconèixer-les en el nostre dia a dia, des del seu pes, a la seva forma, als seus acabats, i en la segona sessió el treball va ser en descobrir que podem trobar diverses tipografies que poden representar una mateixa lletra, és a dir, podem trobar lletres que estan dibuixades de diferents maneres, amb diferents acabats i amb diferents formes i que afegeixen complexitat en la seva percepció. I és per això que aquest taller ens ajuda a connectar amb sensacions que ens transmeten les pròpies lletres, amb records que ens puguin suggerir, inclús en reconèixer marques que diàriament en fem ús. I aquí quina tenim? I aquí? I aquí? I aquí? Perfecte, la P. Molt bé, sí? Ara anem a fer... La P. Centre d'Art El Panera. Des del servei educatiu el que ens interessa és mediar amb diferents col·lectius. Nosaltres pensàvem que era important trobar un lligam entre els grups del projecte de treball a barris, d'alfabetització i les exposicions del centre i vam trobar aquest lligam amb la línia de programació expositiva del centre de documentació, dels llibres d'artista, dels tipògrafs, aquells que dissenyen les lletres i amb aquestes exposicions vam començar a programar una sèrie de tallers que es desenvolupen en el centre de documentació i que són una porta d'entrada d'aquestes persones a la Panera, que era un recurs que no coneixien i per nosaltres és una altra manera de mediar amb un col·lectiu com el que va en aquests cursos. Quines Fs?